arran de les moltíssimes protestes que van haver-hi. Però està en un calaix, i és una llei que obre la privatització, obre les portes a la privatització de tota la sanitat pública de tot Catalunya. Ara tenim la promesa de que en 5 anys hi haurà una inversió de 5.000 milions d'euros per a la sanitat pública. En què? No ho sabem. El que sí sabem és una cosa, que ja s'han atrevit a dir que d'aquests 5.000 milions, 5.000